L'estudi RaceCat és un projecte molt bonic que incorpora tant el SEM com la xarxa de 26 hospitals de Catalunya que atenen l'ictus agut. I el que pretén fer l'estudi RaceCat és respondre a la pregunta sobre quin és el millor destí del pacient a l'hora de tenir una sospita d'ictus agut. O bé l'hospital més proper per afavorir el tractament de trombolisis endovenós, o bé el trasllat fins a l'hospital de referència més gran on es pot fer una trombectomia. Després d'incloure 1.250 pacients en 3 anys, finalment estem en disposició de tenir els resultats ben aviat.